Hola, jo sóc l'Anna Bertran. Hola, jo sóc la Viviana Bellver. Hola, jo soy la infanta Elena. I jo miro sempre el difícil de parir. Perdona, però voldràs dir que llegeix. Ties, això s'escolta. Això s'escolta i s'escolta els diumenges. No, els dimecres. I us diré, sense llegir-ho gens ni mica, de 20 a 21 hores. La redifusió, també us diré sense llegir-ho gens, que és els divendres de 21 a 22 hores. Sí, ara sí, punt.